So this has to be where both sides approach positive or negative infinity. La Natalie, estudiant de la prestigiosa Universitat de Boston, MIT, fa la darrera classe als alumnes de batxillerat de l'Escola Frederic Mistral. Ha passat el mes de gener com una professora més del centre, ensenyant matemàtiques, física i programació informàtica. Tot i que tan sols és un parell d'anys més gran que els seus alumnes, la formació que ha rebut la Natalie, la metodologia de treball que aplica i l'ús de l'anglès ha suposat un enriquiment per les dues parts. Indubtablement he après molt sobre com ensenyar i presentar matèries científiques difícils a una classe. Abans mai havia fet presentacions diàriament i he evolucionat com a oradora i com a docent. He après que moltes vegades allò que té sentit per a mi no ho té per a altres persones. Els estudiants aquí tenen molt d'entusiasme sobre els Estats Units, les matemàtiques i la física, i he gaudit molt compartint la meva passió per la ciència amb ells. Plantejava les mateixes d'una altra manera, que al principi era una mica més difícil perquè era en anglès, un nou idioma, amb nous conceptes i tal, i donava com una nova experiència que en el futur no podrem oblidar i... Realment, estem molt orgullosos i molt contents que ens hagi donat aquesta oportunitat. El que ens ha ensenyat a les classes d'informàtica m'ha agradat bastant i m'ha fet veure que potser seria bo dedicar-me en un futur a això. La Natalie és una dels 6 estudiants de la seva universitat que han fet estada a Barcelona. Ha conviscut amb la família de la Montse, una de les professores del centre. La metodologia de treball que portava la Natalie era molt forta. S'ha passat pràcticament totes les estones que ha estat a casa treballant, fins i tot els caps de setmana. Ella coneixia Barcelona ja, segurament deu ser una noia capacitada, però darrere de la capacitació hi ha moltes hores de treball, també. La demanda des de l'MIT per venir a Barcelona ha sigut molt popular, si no la més popular de les altres ciutats que oferien l'estada. Hem tingut més de 80 joves que volien venir aquí. És la primera vegada que Barcelona se suma a aquesta iniciativa, però es fa amb la intenció de continuar. De fet, l'experiència de la Natalie i els seus companys serà definitiva perquè aquest programa es repeteixi i augmenti el seu abast.